Bruno, la posa per Kessié té obert a la banda dreta, Rafinha l'ha vist, apareix Koundé per desdoblar-se, Rafinha la posa per Kessié a l'interior de l'àrea, obertura per Koundé a l'extrem, la centrada de Koundé, el rebuig a la defensa, quina combinació del Barça, se la queda Valde, cau a l'interior de l'àrea, penal, penal, ha caçat Valde al control, és un refús de cap de Varane, fa el control, Valde i l'agafa pel braç o per la samarreta Bruno Fernández i l'àrbitre xiula penal, però és que Valde estava d'esquena a la porteria de De Gea i molt lluny de l'àrea petita. I l'ha xiulat de seguida. És la falta que xiula al mig del camp i normalment no s'assenyala penal, però que no hi entrarà al VAR, perquè el contacte hi és. Sí, no hi entrarà? No, és una... Sí, l'agafa. És una agafada. Bastant absurd. S'ha vist molt clar aquí, sí. Ja està preparat Lewandowski. Continuen protestant els jugadors del United, protestes encapçalades pel capità Bruno Fernández i també per Varane, que és qui ha comès aquest penal favorable al Barça. Jo ho he dit amb la boca petita perquè realment he pensat, vols dir? Penaltet l'ha provocat bé Valde perquè s'està regirant ell i sembla que l'estigui agafant. S'equivoca Bruno, Marc, no? Sí, s'equivoca Bruno, però dic que com que s'està regirant Valde amb la pilota, sembla que l'agafi més del que realment l'agafa. Però bé, està clar, al final, mira, ens ha perjudicat moltes vegades els àrbitres i crec que avui ens afavoreix una mica. Han mudit totalment Old Trafford després que Turpin hagi xiulat aquest penal favorable al Barça i ara els que podem escoltar i de valent són l'afició blaugrana que estan fent voleiar les banderes abans que Robert Lewandowski executi aquesta pena màxima ara a Old Trafford, que comença a xiular perquè veuen que l'àrbitre està a punt de donar servei al penal. S'havia cridat De Jong i li dona instruccions al neerlandès. Atenció, minut 17 de la primera part del partit de tornada dels setzents de final de l'Europa League. RAC1 en directe des d'Old Trafford. 2-2 a l'anada. El Barça ha de guanyar aquí si vol classificar-se pels vuitens. Penal favorable al Barça per una agafada molt lleugera de Bruno Fernández a Valde. El penal el xutarà Robert Lewandowski. Som-hi, la Fera, que esperem que tingui les urpes ben esmolades perquè aquesta oportunitat s'ha d'aprofitar. Tothom pendent del xiulet del senyor Turpin. Lewandowski amb la mirada seriosa, pendent dels moviments de De Gea. Va cap a la pilota Lewandowski! Cap a on anirà la pilota, l'arriba a tocar, hauria estat una aturada descomunal del porter del United, però no ha pogut evitar que la pilota entrés a la seva porteria. Amb una mica massa de suspens pel meu gust, però Lewandowski avança al Barça al Trafford de penal. Minut 19 de la primera part. Ha aparegut la Fera. Ha aparegut en Robert, ha aparegut Lewandowski. United 0, Barça 1. És el 25è gol que suma Lewandowski en el que portem de temporada. S'estrena el polonès a l'Europa League, estesa als braços, ha cridat, ha rebut l'abraçada dels seus companys. Gol importantíssim en un estadi tan imponent com Old Trafford. Era clar obrir la llauna, ho ha fet el polonès i Xavi ha demanat cap als seus futbolistes. Compte que ataca el United, ha caigut a la frontal. Té clar que aquí el problema ha estat del receptor i no del passador. Ara la toca Koundé, també la toca Busquets en tasques defensives, la baixa Kessié, fora d'aquí, sisplau. La passada és un regal per Sancho, Sancho amb Bruno, Bruno Fred, la rematada i el gol. Gol del United, gol de Fred. És el que dèiem, aquestes pèrdues són les que et poden costar car. Passada cap enrere de Kessié, innecessària, arriscadíssima. Recuperació del United, que en dues passades connecta amb Fred, que entra a l'àrea, remata i supera Ter Stegen. Gol del United, gol de Fred. Eliminatòria empatada una altra vegada, United 1, Barça 1. Fred que s'agenolla a terra després de celebrar-ho amb els seus companys, mira cap al cel, celebra el que és el seu primer gol a l'Europa League mentre
eliminatòria. I Busquets molt enèrgic, picant de mans, animant els seus companys. També ho ha fet Xavi des de l'àrea tècnica, amb cara de preocupació. L'entrenador del Barça semblava que ja ho veia venir. Ara és el moment de la veritat, Una altra pèrdua. Koundé amb Ter Stegen li torna la pilota a Koundé. Ara es anirà d'espai. Falta de Lewandowski. Ara fa de boi a Lewandowski, cau a terra, es fa mal i li xiulen falta sobre Casemiro i li ensenyaran targeta. Casemiro ho està protestant realment com si li hagués fet molt, però molt mal Lewandowski, perquè continua a terra. Ara entren les assistències mèdiques perquè l'ex del Real Madrid, el migcampista del United, està fent gestos de molt dolor a terra. Li ha torçat el turmell esquerre, la trepitjada sense voler de Lewandowski és molt clara. Està Busquets parlant amb Clement Turpin, explicant-li una mica la versió dels fets, ajuden a aixecar-se Lewandowski, que ha quedat adolorit, però efectivament veu targeta groga. És la segona groga que veu un jugador del Barça. Abans l'havia vista Sergi Roberto, que ja no és el terreny de joc. Per cert, deixa'm dir que Ferran Torres l'altre dia, en una xerrada informal amb alguns periodistes, a la qual vaig tenir el plaer d'assistir, va dir que li feia moltíssima il·lusió jugar en aquest escenari com a exfutbolista del City, i que l'única vegada que havia jugat havia guanyat ell, en un City United. Sí, si fa 20 minuts, com la primera part de l'altre dia, signes, no? A nosaltres també ens farà molta il·lusió que hagi jugat avui. També et diré que acaba sent una entrada molt dolorosa, però és que Lewandowski trepitja la pilota i aleshores la inèrcia del peu, no? També important ara, Araujo ha estat parlant amb el fisioterapeuta Carlos Nogueira, que l'ha examinat. De moment, intercanvi d'impressions i Araujo continua al terreny de joc. Araujo, per cert, que avui arriba als 100 partits amb el primer equip del Barça. Li haurien de recar una cama perquè surti de l'Old Trafford avui. Sí, tot i que és veritat que ell espero que sigui prou intel·ligent com per no confondre aquest esperit que té, que ens encanta. També hi ha un clàssic dijous. Clar, és que ell té tendència a lesionar-se i sent tan jove té tendència a no escoltar-se, tinc la sensació. És que en alguna entrevista ho ha dit, en alguna entrevista diu és que a vegades ho vull jugar tot i peco de ser massa ambiciós. Minut 28 de la segona part, això continua 1-1, l'eliminatòria està empatada, per tant, amb aquest marcador aniríem a la pròrroga. Casemiro ja està enmig del camp del United. No te la signo, ara mateix. Lisandro en profunditat per Shaw d'Esperó cap enrere, Bruno Fernández entra a l'àrea, la passada enrere, Garnacho, la pilota rebota en Christensen, Fred la vol tornar a posar, la rematada d'Antoni, gol. Gol del United, gol d'Antoni. El United ja feia estona que estava amenaçant, sense ocasions claríssimes, però s'estava jugant molt a prop de Ter Stegen. Ara Bruno Fernández, que guanya un duel directe per l'extrema esquerra, i a partir d'aquí tots són rebots i refusos fins que la pilota cau als peus d'Antoni, que remata i avança el United. Minut 29 de la segona part, a Old Trafford i a RAC1. Manchester United 2, Barça 1. Bogeria a la graderia i bogeria a la gespa. Antoni se'n va cap a un costat corrent per celebrar-ho. Bruno Fernández, el capità, cap a un altre. Casemiro es tira a terra. Saben que aquest gol és molt i molt important i ja tornen cap a les seves posicions. Varane, també Antoni, que aixequen els braços cap amunt. Els hi demanen a Old Trafford que segueixi animant com ho està fent fins ara. Embogeix el públic del Teatre dels Somnis. Xavi amb la cara molt llarga, mirada a terra, Capcot, l'entrenador del Barça, han cridat en Sofati, que de seguida entrarà alta. La infracció Lisandro, mig minut i això s'haurà acabat. Passada cap a la dreta per Antoni. Antoni se'n va a l'extrem a fer la del Carrasco, però és que no és tan fàcil com sembla fer la del Carrasco. Fora de porteria, pilota per Ter Stegen, a veure si el Barça té una última oportunitat, un últim atac. Christensen, la conducció de Christensen ja al mig del camp, supera Bruno Fernández, continua Christensen, la passada interceptada, surt Bruno Fernández, pilota per Garnacho encara a Koundé, la posa enrere Busquets amb Marcos Alonso, xiula el senyor Turpin,
final del partit a Old Trafford i a la sintonia de RAC1. Manchester United 2, Barça 1, el Barça eliminat de l'Europa League, el Barça que diu adeu a la competició europea aquesta temporada. El Barça ha competit, sí. El Barça ha tingut opcions, sí. El Barça, per fi, i permeteu-me que ho expliqui així, cau eliminat d'una manera normal, d'una manera regular, d'una manera habitual, tenint aspiracions fins als últims minuts, amb resultats ajustats, amb partits intensos i emocionants, i no després de cataclismes futbolístics. Sí, és un consol relatiu. Evidentment que el que voldríem és veure un Barça que, a banda de competir, doncs pot guanyar rivals d'aquesta entitat. Però avui no ha estat així. En tot cas, a diferència del que ha passat a la Lliga de Campions últimament i el que va passar la temporada passada contra l'Eintracht de Frankfurt, doncs, com a mínim l'equip pot dir que ho ha donat tot i que fins als últims instants ha tingut opcions de com a mínim dur l'eliminatòria a la pròrroga. Però encara s'han de fer unes quantes evolucions més, encara s'han de millorar alguns aspectes més si el Barça vol superar eliminatòries del calibre